Benvinguts i benvingudes en aquest tutorial per principiants de guitarra. Primer de tot, ens hem de col·locar d'una manera còmoda. No entrarem en detalls tècnics, però hem de procurar que estiguem còmodes i que en aquesta mà hi hagi espai suficient per col·locar els dits. D'acord. Primer de tot, hem d'observar que la guitarra se toca amb dues mans. Ara xerrarem primer de l'esquerra. En molts de vídeos trobareu diferents acords, però els principis són els mateixos. Els acords sempre hem de procurar tenir la posició que hem dit en el principi i que sonin totes les notes que estem tocant amb els dits. Han de sonar totes. No se mos pot escapar ni una, com per exemple això ja seria una errada, perquè volem que sonin totes en la mesura del possible. Una vegada que trobem els acords que més ens agraden per internet, hem de procurar tenir una agilitat a l'hora de variar entre un i un altre. Una pista. Si no tenim suficientment agilitat, hem de tocar més a poc. Tenim molt de temps per canviar i toco un altre. En dos acords ja se pot fer una cançó. Per exemple, en aquests, que són mi major i la menor, podem fer la majoria de cançons de guerrilla o fins i tot molt de cançons de Nadal. Ara xerrarem de la mà dreta. La mà dreta, bàsicament, du el ritme de la cançó. Per això hem de tenir molt clar quin és el tempo de la cançó. Per exemple, si aquest és el tempo de la cançó, nosaltres podem subdividir el tempo de la cançó. Per exemple, en els silencis podem deixar la mà que segueixi el tempo. Així no ens equivocarem mai. I podem pujar i baixar tocant les cordes quan vulguem i crear el nostre propi ritme. Per tocar notes, si trobam qualque partitura o qualque tablatura per internet, hem de tenir en compte els següents principis. Per exemple, tocam una nota, la tocarem sempre a dalt del traste, no damunt, a dalt, i sempre intentant afegir una lleugeresa que ens permetrà fins i tot fer vibrar la nota. Intentant mantenir fixa la posició de la mà. I moure-la el manco possible. I després, per crear la teva pròpia cançó, una vegada que tenim l'acord i tenim el ritme, també podem tocar les notes que estem trepitjant en la mà esquerra.
Això ha estat tot. Aquests són els principis que jo trobo que són bàsics per crear la teva pròpia cançó i començar a fluir en la guitarra. Tots els altres detalls jo trobo que són en internet i que pot trobar tots els acords i totes les cançons. I recordeu, mà esquerra, fluïdesa, posició amb espai entre els dits, i en la mà dreta, fluïdesa també, i dur tota l'estona el tempo de la cançó. Amb això i la teva creativitat, de ben segur que pots fluir molt i crear una peça d'art. Moltes gràcies.